En primer lloc, un prec relacionat amb el que s'ha parlat de la policia, dient-li que hi ha jurisprudència d'alcaldes condemnats per incurrir en desviación de poder al realizar funciones que no son de su competencia. Des de Compromís desitgem de veritat que no passi a segona puga, però també fem el prec per a que queden clares quines funcions són de la jefatura i quines no, per a que això no passi. Passa les preguntes. Li contestem prec, li agraeix la seva preocupació per la meva persona, però les tinc clares. Gràcies. Hi ha gent que es pregunta quan si la beca a Pobla que es destina als municipis. Des de Compromís presentarem un escrit en forma de proposta en què pensem que en vez de donar-se 4 durant 2 mesos haurien de donar 8 durant un mes. El mateix anunci de Diputació diu explícitament que això se pot fer. I, a més, que en la Pobla mai s'han donat, fins on coneixem, una sola plaça d'aixes 4 per a que se pogueren presentar la gent que estudia enginyeria sense agradaria que s'estudiara, perquè tots els joves del poble es puguen presentar a tindre aquesta possibilitat, a tindre aquesta beca. Si quan pensen treure-les i si pensen tindre en compte això que diuen. Això ho havia presentat per escrit. En quina situació es troba els tràmits de l'AFP per a la Pobla Llarga? Si s'ha fet ja alguna gestió o no durant aquest mes? Sí, s'està fent a través del que se va fer, el que vam comentar ja, se va signar per part de tots els alcaldes de 5 pobles que conformen o que venen les alumnes a la població i s'està fent. Després, ja fa molts mesos parlarem de la necessitat també de fer una borsa de la policia local. Hem fet moltes bosses i veig que la policia local no avança, no tenim notícia. No s'ha fet perquè des de la Mancomunitat se'n va fer una bolsa també a través de la Mancomunitat, entonces he pensat que no és necessari ser des de la Mancomunitat, se fa i se centralitza, serà molt més fàcil, no tenir que tornar a fer una bolsa i consiguient gasto que després que correspon a la Mancomunitat, se centralitzarà a través de la Mancomunitat. Perfecte. I l'última pregunta és que per comissió de març i per comissió d'abril va passar una ordenança sobre el cementeri que s'estava treballant o va passar per la comissió de maig, si va passar aquesta setmana o què ha passat en aquesta proposta d'ordenança per al cementeri? S'està treballant encara en el tema perquè el tema del cementeri és un tema espinós, se tenen que mirar moltes coses i se continua treballant en el tema. No ha passat perquè s'està treballant en el tema. Gràcies.